L'any 2005, quan va començar el procés de reconversió a l'agricultura ecològica, el Consorci va posar a disposició dels pagesos tot l'assessorament tècnic per tal de poder realitzar aquesta reconversió, sobretot pel tema de gestió, fertilització del sòl i del control de les males herbes. La Universitat de Barcelona es va començar a implicar en aquest procés de transició cap a l'agricultura ecològica el 2005 i com a conseqüència una mica de que nosaltres ja estàvem treballant amb dissenys d'aquest tipus de sistemes, hi havia l'oportunitat de poder treballar en un entorn bastant coherent, que és l'espai Gallecs, on hi havia uns agricultors que potencialment podien estar interessats en poder fer aquesta transició. Vam començar assessorant aquests agricultors perquè fessin aquesta transició, però després també vam veure l'oportunitat d'entendre aquest espai com un laboratori. Vam incorporar un primer projecte l'any 2011, que és un projecte a llarg termini sobre com incorporar pràctiques que afavorissin aspectes molt rellevants, com és la protecció del sòl. Després, posteriorment, vam tenir l'oportunitat d'anar incorporant alguns projectes europeus, projectes que han anat d'alguna manera permetent fer recerca. La gràcia de fer-la Gallecs és que té, per una banda, l'impuls d'adquirir coneixements científics, però alhora també és que està en interacció amb els actors locals. Recordo perfectament, quan vam començar a treballar aquí, uns agricultors que pensaven que potser això era el futur i d'altres que consideraven que això era un sacrilegi. Per sort, ara ho veiem no com una alternativa, sinó com una realitat i com una necessitat. L'assessorament de la UB que fa Gallecs es valora molt positivament, sobretot perquè els dissenys experimentals ens aporten uns resultats i una transferència del coneixement que després es pot aplicar directament a camp.